es mucho més. Quan és consumeix per Cucunya de Pemassa, per tu papa d'Isfort, per tu aia, per tu casa, per tu guça, per tu flor, per tu pesar animale, per tu escoltar la corare, tu amb de tot i tu neida, i estar te de vino, així no podem desespor, que és espor, si t'arribun. Amén. Amén.